Què tal, com esteu? Benvinguts a un nou programa del WTF. Avui hem vingut a la Universitat de Vic per veure què en saben els estudiants de la universitat sobre cultura general. Si m'acompanyeu, ho veureu. Som-hi! Noies, m'haureu de dir primer què estudieu, què esteu estudiant. Estic estudiant el doble grau d'infantil i primària, en anglès. Dietètica i nutrició. Un doble grau d'educació d'infantil i primària. Periodisme, periodisme els tres. Doble grau d'infantil i primària, menció en anglès. Estem fent el doble grau de cafè i MEP. Biotecnologia. Uf, i què tal, recomanaries o com va? Com que què? Sí. Home, de moment molt bé, no? Sí, o sigui, fàcil. Sí, és un grau que t'ofereix doncs, de 0 a 12 i a mi m'agrada. El que passa que has de pagar. Estudiar això? Sí. A veure, de moment està sent bastant divertit. Per ara va bé, jo crec. Algunes més que altres, no? Però bueno, si fa no fa... Si bastant. Fa no fa, aneu bé. Aneu sobrevivint, no? Sí, com es pot. Convalido moltes assignatures, tindré més tranquil·let. Tindràs més temps per anar al bar, potser? Sí, poder sí. Preparats pel món laboral o què? Com està la cosa? Aviam. Bueno, un súper s'està molt bé, si no. Us faré 10 preguntetes de cultura general que sent profes hauríeu de saber. Depèn de què em demanis, ho sabré, depèn de què, doncs pues no. Són 10, quantes creieu que en fareu? Pues les 10. Les 10? Sí. Jo amb 7, amb 6, 7 em conformo. Amb un aprovat estic content. Expectatives baixes. Home. Sí. És com anar a un examen ja dient que suspendràs, no podem anar així. Bueno, estem acostumats. Són molt fàcils, no poseu aquestes cares, són fàcils. No ho sé, depèn de les preguntes. Home, unes quantes, no? Jo arribar a la mitjana, 5, no? 5, un 5, sí. Un 5 en conforme. Firmem un 5, eh? Un 5 està firmat, sí. Quin és l'antònim de menjar? Antònim de menjar? No menjar. Antònim. En plan, sí, el contrari, ja, sí, estic pensant, ni idea ara. Escopir? Quin és l'antònim de menjar? L'antònim de menjar. Ni idea. Beure. Jo què sé, no sé. Quan no menges, què estàs fent? Re. Dejú, potser? Sí, bé, molt bé. Dejú. Sí, molt bé, dejunar. Molt bé. Una. Jo us he dit que serien faciletes, I si us dic dejunar? Dejú, sí. Dejú. Sí, però estem empanats encara. No hi ha premi, és només per la satisfacció de fer-les bé, però... Sí, m'agrada molt guanyar. Ah, som-hi, vinga. Vale, segona. Per on absorbeixen l'aigua les plantes? Per l'arrel. L'arrel. Per l'arrel. Per la tija. Per les arrels. Per les arrels, coi, no? És per les arrels. Sí, molt bé, dos de dos. Jo t'he dit que serien faciletes, Laia, Si en una carrera avances al segon, en quina posició estàs? Segon. Jo crec que en primer, no? És que segur que és trampa. Segon. Segon, si avances el segon... Avances el segon, quedes segon. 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 O primer. No, segon. No, segon. Bé. Ah, vale, clar. Què? No, et trobes en segon. És que era trampa. Era trampa, però una mica de trampa per despistar. Oh, no, hi ha gent que s'equivoca, eh? Està a punt de caure, però dic, espera't. Aquesta quasi fallo, eh? Quasi fallo. Home, quasi, has fallat en principi, eh? Sí, és que he fallat. Aquesta, sent profe, no es poso pressió, però l'hauríeu de saber. Què no pot faltar en una oració perquè sigui completa? El verb. El sintagma nominal i el verbal. Amén. Què no pots faltar en una oració perquè sigui completa? Mira, no. No. No em fotia. El verb. El complet, no? El verb. Molt bé que havies dit. El verb. No, jo havia dit el complement directe. Llavors, una altra pregunta que t'hauries de saber, si vols ser profe. L'heu de dir ràpid, no val pensar ni... Quin és el resultat de 9 per 9? Ràpid. 81. 81. 81. 81. 81. No m'agraden les... 81. No m'agraden les mentides. Quants anys són un lustre? No tinc ni idea. Què? 50. Bona idea. 5, digues. 5. Hòstia. 5. Lustre 10. Segura? Sí. 10. Això no seria una dècada? Sí. 50. Què diem? 100. Perquè si us dic un segle, quants anys són? No, sí. Sí. És com un mil·lenni, un lustre... Sí, però quants són un lustre? Exacte. Jo diria que 5. 5 o 50? Que són 5. 5. Sí, són 5. Jo ho sabia, però és que em fiquen al micro i és que em quedo en blanc. Quin és el riu més llarg del planeta? El Nilo.
O l'Amazones o el Nil. És el Nilo. És que jo crec que a mi sempre m'han dit Amazones. Si m'han explicat malament, doncs ja no és culpa meva. Jo estava pensant entre l'Amazones i el Nil. Holter, que té molta aigua. Estava entre. Home, sí, la selva és molt llarga, això ho recorreix tot. I Egipte també, eh? Però no tant. Sí. I si us dic que és l'Amazones? No, és el més cabalós. No, no, 100% sí, sí, sí. És l'Amazones, sí, segur. Sí, sí, seguríssim. Sí. Distància, Amazones... Ups. Jo diria l'Amazones. Jo dic Nil, va. Qui guanya què? Feu una aposta, va, aquí. Una birra. Potser et diria l'Amazones. Doncs diries bé, Laia, bé. Va. Bé, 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 molt bé, molt bé, molt bé. No t'emocionis, no hi ha premi, és només per... Ja, però... Per saber que... Sí, exacte. No, molt bé, molt bé. Sí, sí, bastant bé, bastant bé. Avui la d'anglès ens diria que tothom s'equivoca. Ah, qui té boca s'equivoca, que diuen, eh? Exacte, exacte. Dos a tres, doncs, és l'Amazones. Oh, my God! Ara els hi podeu dir que us paguin alguna cosa per encertar. Comenta les braves d'avui. Fica que l'Amazones en té 7.000 i a l'altre 6.600. Ui! Falla, eh? La trivia no falla. Anaven contra nosaltres i mira, eh? Sí, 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 al final ha sortit la veritat. Comet vermell, eh? I per últim, capital de Brasil. Brasília. Què diem, doncs? Brasília. Brasília. Sí, Brasília. Sí? São Paulo, on estava? O estava... No, no, és Brasília, no, no. Capital de Brasil. Brasília. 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 Us diu fort o no val, eh? Brasília! Bé, molt bé, molt bé, molt bé. Doncs bé, ja heu pogut veure que els estudiants de la Universitat de Vic tenen un bon nivell de cultura general, que la mitjana és de l'aprovat cap amunt, és a dir, que poden estar contents del nivell de cultura general. Amb vostès ens retrobem al següent programa del WTF. Que vagi bé.